com no tanquem els CIEs, ¿vale? Som un grupet de penya que estem lluitant contra la discriminació cap als immigrants i sobretot les morts a les fronteres i el tema que el tema dels centres d'intercanviament per estrangers. Llavors aquí ens han fet el favor de deixar que parlem uns segonets i tenim uns companys que estan repartint octavetes perquè conegueu una mica el que està passant. Aquí a Barcelona hi ha un centre d'internament d'estrangers que estan ficats com a una presó, però és pitjor que una presó, perquè no hi ha les lleis que regulen les presons, es lleven per números en lloc dels noms i es tenen totalment arbitrari les seves limitacions. Penseu que no tenir els papers en regla és una falta administrativa com aparcar en doble fila. Llavors, imagineu, quan aneu una mica tajas, ¿vale? Quan aneu una mica tajas, us paren i us piquen al CIE, o quan aparqueu en doble fila per entrar no sé on, l'agafen i tenen una presó només per la penya que aparca en doble fila. Doncs això és un CIE. És una falta administrativa i tenen presons sense regulació, sense cap tipus de regulació per a immigrants que no han fet cap delicte. Llavors, està repartint aquí informació. A Barcelona som molt poca penya, a València hi ha molta penya que està lluitant a això. Si us plau, agafeu les octavetes i doneu una ullada, hi ha més informació, correus, etc. I bueno, no tanqueu els ulls, tanquem els CIEs. Gràcies.